I ara vos diré el que és els entreforros de Sepulcro, perquè estic cansat que tothom me demani què és això què és, tio Pi, això dels entreforros de Sepulcro. Tio Pi, me pot dir què és els entreforros de Sepulcro? I ara vos diré el que és els entreforros de Sepulcro. Bueno, els entreforros de Sepulcro és una baba que mos surt de adentro. Mos passen per de vora els filadendros. Mos van fins al forat de adentro. I surten pescat del Mosenco. I tot se'n va per Sepultrenco. Ho has entès? Ho heu entès? És que estic cansat de dir-ho, però és mentida. Que no m'ho cregueu quan ja ho dic. Ho has entendido? Madona, ho has entès, madona? Estic xiflat. Colleu un pas de fonoll! Ai! I els posarem en els carregals. Collirem un poquet de fonoll i les posarem en els carregals. Madonna! I el cul es trona! Au, camina per dalt! Pentinet els entreforros del Sepulcro! Madonna! El cul vos trona! I les sagrades, quina poca educació! No sé com no estàvem paguets! Quina vergonya! Madonna! Aquí una senyora, princesa, grosser, més que grosser! Cara dura, més que cara dura! No sé com no estàvem paguets! Poca cosa! Tros de banc! Cap de suro! Cap de lluç! Cap de fava! Pentinetes els entreforros del Sepulcro! Més que cap de fava! Ho han entès! Pentinetes els entreforros del Sepulcro! I toma! Déu de moscas, hi ha moscas? També hi ha herbes. Quines vistes que hi ha a Mallorca! I un camp de golf. Va dir Lloret de Vistalegre.